Ahir va morir a Berga Ramon Planas i Vila als 88 anys d'edat. Planas va dedicar la seva vida professional al món del transport de viatgers gràcies a l'empresa Autocars Planas de Berga. Membre del Montepío de Conductors des de la seva fundació, era actualment el president honorífic de la Cooperativa Berguedana del Transport, on també havia estat president uns 50 anys. Segons explicava Planas, va aprendre el seu ofici de la mà del seu pare i de manera autodidacta, primer fent de pagès amb tractors que també arreglaven, fent de mecànic i més tard conduint un taxi i un autocar, que va ser dels primers que es van veure per les atrotinades carreteres berguedanes. Planas era una empresa familiar que va transportar en els seus inicis a persones com els seminaristes de Solsona, obrint anys més tard línies de Berga a Solsona i a Vic, a més de les discrecionals. L'any 2007, l'empresa de transport de viatgers es va vendre i encara avui continua oberta. Planas, entre d'altres, era soci de l'Espanyol i gràcies a aquest fet havia intervingut en programes de la televisió del Berguedà com el Passions, on va col·laborar en diverses ocasions. El funeral de Ramon Planas i Vila tindrà lloc demà dimecres a les 4 de la tarda a l'església de Santa Eulàlia de Berga. Vostè va veure...